Vale, cèrvols. Bueno. Així és com es guanya una puta lliga, home. Així és com els partits que s'han de fer per guanyar la lliga són aquests. Ens van donar el regal i no només l'hem aprofitat, com estava dient jo a la prèvia, si és que a més els hem arrullat. I això és exactament el que deia, és el que necessitem fer a la premsa filla de puta que ens ve sempre a sobre, que sempre ens vol baixar el cap quan nosaltres hem d'aixecar per nostres propis mèrits. O sigui, no pot ser que a nosaltres ens afecti el que diguin aquests quatre capullos. O sigui, prou. I això és la millor manera de dir prou. Mira, se m'ha caigut el bigoti tot de l'emoció, hòstia. 4-0, hem vacunat el cul a la Real Sociedad, s'ha fet venjança. Aquest equip ens va començar la mala ratxa, ells fan el que tenen que fer, no? Però el que tenen que fer no és suficient per venir al camp, al nostre camp, encara que no estigui el nostre encara, però al camp en el que juguem de locals, i venir a pintar-nos res. Els hi hem fotut un carrusset i perfecte, cap a casa. Hi ha bastants aspectes de gent a destacar. Primer de tot, per ser legal i perquè no sembli que hi tingui alguna personal o alguna cosa. Bon partit d'Araujo, bon partit. No... Aviam, quan les coses van ben donades, l'Araujo sempre suma, també és veritat que té un cos imponent per rematar jugades a pilota parada. També he de dir, al principi del partit hem tingut possessions que jo em segueix posant nerviosíssim, o sigui, és igual. Els passes que tira en defensa quan està sota pressió són terribles, no horribles, són terribles, o sigui, m'agarrifen sencer, i això no em canvia en un partit que hagi fet gol i assistència, entre cometes l'assistència, però gol i assistència se li dona perquè és el que és. Però que jo em disculpo amb un jugador quan Frenkie de Jong em calla una mica la boca, no és que calli la boca sinó que li posa ganes. En el cas d'Araujo, jo ho he explicat 1000 vegades, no és no posar-li ganes, sempre li posa ganes, el xaval ho dona tot, però la qualitat amb els peus no s'entrena, sí que s'entrena, però hi ha un salt, diguéssim. Es pot entrenar la teva tècnica, però mai superaràs a una persona que la té innata o que ja, bueno, Pedri, digue-li qui vulguis. Araujo no ho té, els peus els té com els té, una mica giradets, i a nivell defensiu, pues, mentre no et liï un pollastre, et dona cosetes. Llavors, bé per Araujo, tot també sigui dit, això serveix perquè valgui més diners, perquè després, si no te'l menges amb patates, si te'l vols vendre després. Recordem que aquest tio fa 3 anys o 2 o no sé quants valia 100 milions, ara 100 milions no es paga ni un tio que vagi borratxo fins les tranques. No, mai, no us enganyeu, no ho pagaríem mai, però va sumant per si algun dia és una futura venda, perquè al final, per mi, segueix sent el quart central fins que Christensen es deixi de caure per la dutxa amb el sabó o qualsevol cosa perquè es lesiona sol. Llavors, partit bastant guai de part de tota la plantilla, vull dir, Gerard Martín s'estrena com a golejador, Marc Casado s'estrena com a golejador, vull dir, al final, gent que no són de l'equip titular, bueno, Casado sí, està allà lluitant-li el lloc a De Jong, però diguéssim, Gerard Martín, per exemple, és el suplent, destaquen i poden tenir una miqueta de protagonisme. També és veritat que tot suma quan jugues amb un equip que funciona, amb Pedri, amb gent que sap, Rafinha, gent que està fent les coses bastant amb criteri i sabent el que juguen, pues, suma molt. Diré que l'única persona que avui m'ha destacat malament, no molt malament, però de veure-li una miqueta les costures de l'edat i tot, ha sigut Lewandowski, que ja fa uns quants partits que jo el que veig és que el joc funciona molt ràpid a l'àrea quan juga Olmo, tot funciona molt ràpid, i Lewandowski li està costant no només tenir una mica de tècnica i el físic i tot el que comporta ser vell, també una miqueta li venen massa ràpides, no sé, crec que està una mica desvirtuat de lo que és la plantilla, sent el màxim golejador i tot, vull dir, no estic dient que hagi estat tota la temporada així, però ara sí que començo a veure que potser entre el cansanci de la temporada,
de jugar quasi sempre de titular, perquè no és com Modric que juga els minuts que tingui aquest tio, és el nostre delanter centre, no en tenim Ferran Torres que, bueno, que el va provant en diferents posicions, però no tenim un delanter centre pur que diguis, aquest és el nostre suplent de garanties, llavors li toca jugar molt i se li estan començant a veure els bolquers, això és el que té, no passa res, però jo els estic veient. Llavors, la resta de l'equip fantàstic, Lamine Yamal de menys a més, una passada, la veritat és que aquest xaval a vegades em qüestiono jo de pensar, ens farà una mica d'Ansu Fati, ha començat molt jove, començarà a fallar, no sé què, pues no, jo crec que el nivell de Lamine és bastant fiel, o sigui, no hi ha molts altibaixos i és una borrada de jugador. És una borrada de jugador, no n'hi ha dos com ell, ens fa jugades, ens treu coses d'on no n'hi ha, tira jugadors a terra que són professionals de fa temps i es tira a terra com si fossin gatets, una passada. No sé si el millor del partit perquè Pedri està, que és una masterclass cada dia, però la mina està molt bé. De fet, avui estava escoltant declaracions de Pau Víctor en una entrevista amb uns xavals i fa gràcia pensar que Lamine ja és com una mena d'ídol del vestuari, vull dir, té 17 anys i no sent la pressió que sentiries, per exemple, en Fati, Bojan en el seu moment, que estan més calladets, que són jugadors joves que estan allà davant amb bèsties, però Lamine es veu que li suda la polla, que porta l'altaveu allà, fot el seu dembow, li agrada, fa el que vol, té 17 anys, mana, o sigui, és una borrada aquest tio, no sé, com no hi maregi, no veig que tingui molt de problema en ser un puto professional, un puto balón de oro digne de fer-li com a Messi. Llavors, bon partit també de Casador, Gerard Martín ja hem parlat que s'ha estrenat també guai, Eric García, posant la batuta una miqueta a lo que és... Per què ha començat? Sí, Eric García. Ha començat Covarsí, perdó, que jo també. Covarsí ha començat, vull dir, Araujo ja és com l'hermano pequeño, o sigui, necessita el seu hermano mayor que li vagi traient les pilotes i faci tota la feina i ell anar cobert a les seves esquenes, és el que hi ha, i Covarsí demostra que és un altre, és com Lamine, parlem molt de Lamine però no parlem de Covarsí perquè Covarsí és central, però Covarsí és el mateix, una mena de psicopatia mental a l'hora de no tenir cap mena de respecte per lo que és el jugador ídol teu. O sigui, quan Lewandowski feia les temporades que feia amb el Bayern, amb el Dortmund molt abans i tal, penseu l'edat que tenia Lamine o tenia Covarsí, que segur que juguen al FIFA i agafaven el Lewandowski, i en aquest tio s'hi pixen a sobre, vull dir, ara manen ells i ja està. I això és una cosa que mola bastant, m'agrada, mola, i tampoc molt més a comentar, la veritat. Olmo demostra que era un jugador que estava en un equip, el Leipzig, més o menys petit, però el context fa molt, estic fart de dir-ho, el context fa molt, no és el mateix estar rodejat de gent que no són ni del Bayern ni del Dortmund, vull dir, no són gent top de la lliga alemana i tu ser el millor, que està al Barça, no ser el millor, però està rodejat d'animals com Lamine, que va fent coses molt interessants, que t'arriben pilotes a l'àrea, que potser no t'arribaven al Leipzig, i poder resoldre amb aquesta tranquil·litat dintre de l'àrea petita, que és el que té Olmo, que no té ni Fermín ni Gavi. Llavors, partidàs per mi d'Olmo també, i crec que no em deixo ningú. Chesney, final, porteria 0, rere porteria 0, va fent porteries de 0, poc es parla, és molt sòlid, ja ho sabíem, però la gent encara el tracta com un fumador empedernit, que potser ho és, però al final els números són els que són i mola molt. I a nivell de suplents, Héctor... sí, mira, una cosa que m'ha agradat bastant també del partit és que Héctor Fort el posa de lateral i fot a Koundé de central. O sigui que, clar, Koundé és un central i reconvertit a lateral, i a ell li agrada més jugar de central. La pilota, com la treu Koundé, és perfecta. O sigui, sempre té molt bones sortides de pilota, molt criteri, tècnica, tot. Cuidado, molt de cuidado, que Hansi Flick és un tio que no està per cap mena d'hòstia, i llavors, ojo, cuidado,
no agafem un lateral dret o Héctor Ford, bueno, Héctor Ford crec que encara no està forjat com per ser el titular, crec que no, i parlem que bé tampoc, però cuidado no agafi un lateral dret i a Koundé el sentenci com a central, perquè al final la reconversió de Koundé sempre ha sigut per falta de laterals, llavors ell pot cobrir la posició, però al final no oblidem mai que és central, amb molt bona sortida de pilota, molt bona. Ojo Koundé Covarsí, la KC, cuidado la KC, que com arribi la KC, hòstia, cuidado, cuidado, que a vegades aquestes coses s'han de pensar i Hansi Flick les pensa, jo ho he vist i dic, ui les tecles que es poden tocar, cuidado molt, perquè jo de veritat ho provaria una mica, Pilles un lateral dret de garanties, ara mateix està caríssim al mercat, vull dir caríssim, em refereixo que no sé dir-te quin lateral dret dic que aquest és per nosaltres, però aconsegueixes un lateral dret que valgui la pena, que sigui potent, poses a Koundé de central, tenint els centres que tenim ja, però que sigui el titular, amb Covarsí, inamovible. Cuidado. Llavors, no ho sé, això ho deixo caure, però m'ha agradat bastant aquest moviment. I res, dic que si voleu comentar més dels comentaris, l'únic comentari que he tingut en aquest vídeo ha sigut guanyador, 4-0, ja veurem la mariscada. No he promès res, però jo què sé. Per haver-la clavat i ser col·lega, que segur que col·lega, algo trobarem de fer. Però comenteu, animeu-vos, joder, subscriviu-vos, feu aquestes cosetes, hombre, que jo ho faig amb molt d'amor tot això, sin ànimo de lucro, encara que si puc lucrar-me a mi lucro, però no. Però qualsevol ajuda s'agraeix, penya. I res, pues, ara a esperar dimecres tenim el Benfica, és el partit que més nerviós em posa, em posa nerviós des d'allà, però espero que amb aquesta dinàmica que portem i jo prevec un bon augurio, la veritat, estic bastant content. En fi, avui tothom a veure la caverna, a veure què collons diuen aquests ximpanzés, i deixeu cosetes als comentaris, subscriviu-vos i totes aquestes cosetes, vale? Vinga, va, ens veiem al pròxim vídeo.